Però el que fa referència a si seran circumscripcions electorals, això és la llei electoral. Això, aquesta llei no pot regular aquest aspecte, entre altres coses perquè ha de ser objecte de la llei electoral, que requereix, a més, un quòrum especial, com vostè sap, de 2/3 parts del Parlament. Però el que fa referència a l'àrea metropolitana, que si hi ha més funcionaris, no ha d'haver-hi més funcionaris. Per què ha d'haver-hi més funcionaris? Vull dir, hi haurà més funcionaris si volen o si poden, com ara, diguem, vull dir, no és... Al contrari, d'electes locals, de consellers de l'entitat metropolitana del transport, de l'entitat metropolitana dels residus, de la mancomunitat de municipis, hi ha 150. Ja veu vostè, si fa números, que són 90 els que es podran... O sigui, que hi ha 60 càrrecs menys que comporta aquesta simplificació. Per tant, no és més despesa, tot al contrari, el que volem, repeteixo, és no duplicar administració, és simplificar i, a ser possible, també fer-lo apropant els serveis als ciutadans. I bé, aquestes dues lleis, no en el seu redactat últim, perquè evidentment hi ha un procés des que passa per la Comissió de Govern Local fins que una llei que s'aprova al govern, han estat informades favorablement amb el vot favorable de la Federació de Municipis i l'extensió de l'Associació Catalana de Municipis en el seu moment, i per tant, vull dir, són lleis on escoltem, hem escoltat a tothom i al final hem pres decisions, les decisions justes, les que tocaven, com ja he dit, també oberts òbviament a millores i aportacions que pugui fer tothom. Si hi ha propostes que generen encara més consens, benvinguda sigui. President. Sí. Dues preguntes també sobre la llei de vegueries. La primera és si s'introdueixen les diputacions. De fet, el conseller Ausàs ha dit que sí, però no sé si les diputacions s'han de suprimir per llei orgànica. De fet, el president Pujol va intentar suprimir-les, va ser el primer que va fer i li va tombar el Constitucional llavors. I la segona pregunta, per curiositat, al conseller Ausàs, no sé si el mapa de vegueries s'inspira en el mapa de l'any, no sé si 36 o 37 del Pau Vila, o hi ha hagut més modificacions? Jo li explico. Els consells de vegueria substitueixen a les diputacions, no se superposen a les diputacions, substitueixen a les diputacions amb aquest procediment que ha explicat el conseller. Primer les diputacions passaran a anomenar-se consells de vegueria, en posterioritat es crearà, i són 4, òbviament, però són 4 les diputacions, posteriorment es crearà la de l'Ebre, que comportarà el que hi hagi la de l'Ebre i la del Camp de Tarragona, i en posterioritat, diguem, amb les modificacions de la legislació estatal oportuna que figuren en la llei corresponent, es podran crear les de la Catalunya central i l'Alt Pirineu i l'Aran. El mapa de vegueries, bé, de fet, si ens remetem a la legislació vigent, podríem dir que de legislació vigent únicament hi ha la llei del règim provisional de les diputacions, aprovada per el Parlament l'any 87, en el que figura un mandat, que és entre altres, per al que fa referència no a les vegueries, sinó a les regions, anomena regions, és una altra denominació, el nom de la cosa no és... i diu que com a mínim siguin 5, com a mínim això és el que figura en una llei que repeteixo és vigent, tot i que el govern d'aleshores no va complir les previsions de la pròpia llei. A la llei figurava un mandat de fer una llei de regionalització de Catalunya i de modificació dels límits provincials, presentant-la a Madrid. No es va fer ni una cosa ni l'altra, però això és el que hi ha vigents. I parlava d'un mínim de 5. I nosaltres hem proposat 7 perquè es correspon amb la divisió que té la Generalitat avui per el que fa referència a la desconcentració de la seva administració. Tenim 7 delegats que tenen un àmbit territorial que és aquest, el que figura a la llei. El que passa és que això fins ara estava per decret, òbviament, ara comportarà un rang de llei
i una coincidència del que és la vegueria com a administració local i la vegueria com a territori en el que es desconcentra l'administració de la Generalitat. Sí, jo volia saber com queda el sistema de redistribució de recursos a les vegueries, especialment quan creixin en nombre. Si es manté el criteri de la població exclusivament o s'introduiran criteris nous? Els criteris que fixi la legislació al respecte. O sigui, perquè hi hagi més vegueries no hi haurà més recursos. Donat que hi haurà vegueries amb una quantitat de població molt diferent, si s'introduiran criteris de redistribució territorial o es tindrà en compte caldrà la població? abordar-lo en el seu moment amb la modificació de la legislació si s'escau, no? Però no és objecte d'aquesta llei, òbviament. Jo voldria fer 3 preguntes. La primera és més tècnica. En termes administratius i jurídics, serà exactament el mateix les competències que tindrà una vegueria de nova planta, com pot ser l'Ebre, amb les que tindrà una antiga diputació? O sigui, serà exactament el mateix? Una altra pregunta és... El Consell d'Aran ha aprovat en un ple extraordinari rebutjar aquesta proposta i a més ha amenaçat de recórrer-ho al govern espanyol. No sé si encara hi ha marge per negociar amb l'Aran perquè puguin incorporar-se en l'acord. I la tercera qüestió referent al govern espanyol justament també és si el govern té cap garantia que el govern espanyol impulsarà els ajustos en la legislació que són necessaris, la col·laboració necessària que diu el text que cal per poder tirar endavant la vegueria de l'Ebre al 2011. És que les vegueries totes tindran les mateixes competències. Totes tindran les mateixes competències. No hi ha una distinció de competències entre unes i altres. Però el que fa referència a aquest acord, desconec, suposo que a més el text ho hem aprovat avui, dubto molt que el Consell de l'Aran conegui el text que hem aprovat avui. Dit això, l'autonomia de les parts existeix en el nostre país i nosaltres hem recollit en 2 articles la seva singularitat, la singularitat que preveu l'Estatut respecte al Consell General de la Vall d'Aran. I la tercera, perdó, és... Sí, si tenen garanties que el govern espanyol, que és una carpeta que té des de fa molts mesos l'ajustament de la legislació espanyola a la nova realitat territorial, la tiraran endavant abans del 2011. Bé, la llei també preveu respectació en full de ruta. La primera modificació per fer viable la vegueria de l'Ebre és una modificació de la LOREC, la llei orgànica del règim electoral general, però el que fa referència a l'àmbit d'elecció dels diputats, dels fins ara diputats provincials, que no s'elegeixen per comarques, sinó que s'elegeixen per partits judicials, però no els actuals partits judicials de la llei de demarcació i planta vigent, sinó de l'antiga, de l'anterior, de la de l'any 79, si no m'equivoco. I per tant és aquesta qüestió la primera que plantejarem la seva modificació, que és una modificació molt puntual, que afectaria, òbviament, exclusivament a Catalunya. La singularitat de les comarques no, vull dir, no, amb el caràcter extensiu no la tenen altres comunitats, si de cas no és cosa nostra, i això evidentment que sí que hi ha hagut converses al respecte.